Aquesta malaltia, dues coses. Una, sabeu que ja està batejada, es diu Covid-19, la malaltia, que vol dir coronavirus infectious disease, malaltia infecciosa per coronavirus 19 per l'any anterior, l'any anterior que es va trobar per primera vegada aquest coronavirus, i com ja sabeu molt bé, doncs tenim alguns dubtes, tenim algunes coses que sabem, altres que no sabem, i per tant intentaré compartir amb vosaltres de forma breu aquesta situació. Aquesta és una fotografia que ha sortit moltes vegades a molts diaris, aquesta és la ciutat de Wuhan, la capital de la província de Hubei, una província que té molts milions d'habitants, si no recordo malament, quasi 50 milions d'habitants la província, o sigui, com tota Espanya, i aquesta ciutat, capital de província, té 11 milions d'habitants, petiteta, pels estàndards xinesos. Llavors, en aquesta ciutat, ple hivern, quan tenen temporada de grip, igual que nosaltres, molta gent amb febre, molta gent amb tos, 11 milions de persones, comencen a detectar que hi ha alguns que sembla que tinguin la grip però que no la tenen, que les proves diagnòstiques no dalt, i algú se li va encenent la neurona i diu, aviam si tenim aquí una cosa diferent. Busquen mitjançant diferents tècniques si hi ha alguna cosa nova i finalment aconsegueixen identificar el que uns dies després es sabia que era un nou coronavirus. La història epidemiològica i la història natural de les malalties per coronavirus fan possible la teoria que això ha tingut que veure amb un mercat que els xinesos, els anglesos diuen wet market, mercats humits, on es venen tot tipus d'animals vius, morts, peixos, carn, etcètera, etcètera, etcètera. Aprofito per explicar-vos una anècdota que em van explicar l'altre dia, perquè amb aquestes coses aprens moltes coses, i vaig tenir l'oportunitat de participar en una taula rodona amb un noi que té un negoci muntat a Xina i que viu, em sembla que són 3 o 4 anys a Xina, i ens va tocar participar en una mateixa taula rodona, i ja explicava una mica. I em va explicar dues o tres coses dels wet markets aquests, no? I espectacular, jo em vaig quedar, vaig dir, unyó. Diu, n'hi ha a tot arreu, són molt tradicionals, hi ha molta gent pobra, les ciutats grans són més potents i tal, que van allà a vendre de tot. Diu, tot vol dir tot, vull dir, qualsevol cosa que es pugui menjar d'acord a les tradicions culinàries. Però clar, la higiene d'aquests mercats és zero, des del punt de vista de seguretat alimentària. Ejemplo, la carn la posen en uns mostradors, mira com aquest, uns mostradors de fusta, sense refrigerar, si és hivern, doncs felicitats perquè fa fresqueta, si és estiu, 40 graus, el suc de la carn va caient per aquí i tot tipus de coses, i aleshores a l'hora de la migdiada, després de dinar, retiren la carn i ells s'estiren a fer la migdiada aquí. Llavors, quan acaba la migdiada, surten ells i torna la carn. I tu dius, coño, en fin, bueno, vamos a dejarlo, vale, vale. Llavors, aquí hi ha un contacte directe, o pot haver-hi un contacte directe, entre virus animals, perquè hi ha animals vius, animals morts, i persones, que lògicament en un mercat hi ha molt moviment de persones. L'epidèmia, fora d'aquesta anècdota, que és així, va començar molt probablement, els primers casos és possible, a finals del mes de novembre. Durant el mes de desembre tenim tots serioses dubtes de si el nombre de casos, aquesta és la primera comunicació, diguéssim, oficial, era aquest o era molt més alt, tothom estem convençuts que era molt més alt per dues raons. Primera, els primers casos tenien tots a veure amb el mercat, són aquests més foscos, però després ja es va veure clarament que ja no tenien relació amb el mercat, i això marca el canvi, la inflexió, el que fa que aquesta malaltia estigui donant els problemes que té, que és que es transmet fàcilment de persona a persona. Ja no fa falta estar en contacte amb cap animal mort i tot això, sinó que es transmet ja directament de persona a persona. A partir d'aquí, les coses van anar no descontrolant, però perquè us feu una idea, això, les coses, les desgràcies o les epidèmies no mai passen perquè sí, en general, hi ha una sèrie de factors que tenen a veure. Aquesta època de l'any, pels xinesos, és l'equivalent a les nostres vacances d'estiu. Tot un mes que marxen, tanquen els negocis, fora. I aleshores molta gent es mou pel país. I abans que comencés la part visible de l'epidèmia, hi havia, segur, infecció a la ciutat de Wuhan, i probablement molta, i molta gent va sortir de la ciutat infectada i es va anar desperdigant per la resta de Xina. I això explica una mica com és possible que de cop i volta apareguessin un nombre tan alt de casos. L'Organització Mundial de la Salut va seguint la situació i el dia 30 de gener diu, ui, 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 ho declararem després de dubtes durant uns dies, diu, això és una emergència de salut pública d'interès internacional, que en anglès es diu fake,
I això vol dir dues coses. Tenim un problema localitzat en un lloc del món, és una malaltia que pensem que és greu o pot ser potencialment greu. Evidentment, si aquell lloc del món és la Xina, les dimensions són megalítiques, com heu vist vosaltres, i a més, i aquesta és la part que ens afecta a nosaltres, perquè no som part de la Xina, lògicament és interès internacional. Resta del món, senyors d'Àfrica, senyors d'Europa, senyors d'Estats Units, mirin, perquè això els hi pot acabar arribant si és que no tenen ja algun cas, per tant, prepari'ns, vagis preparant, perquè això no té pinta de que es quedi aquí, sinó que és possible que s'extengui. Per tant, comencin a pensar com aturar, diagnosticar, tractar, totes aquestes coses. No? Què sabem del virus aquest, el famós virus coronavirus? Sabem que és un virus que ja existeix entre nosaltres des de fa molt de temps. De fet, molts de vosaltres, sobretot si teniu nens petits, els nens petits aquí a Catalunya, els grans també, però els nens petits poden tenir cada hivern infeccions per coronavirus. Hi ha quatre coronavirus que provoquen refredats, i mai els hi hem donat, és un refredat, el que tinc jo avui, potser és un refredat per coronavirus, això estaria molt bé, que no és aquest, no sé si quedaria gaire bé, home, coño, tanto, no, però bueno, vale. Bueno, esto que tengo yo, mocos, la voz así, esto es un resfriado, vale, perfecte, no? Però hi ha dos coronavirus que han provocat no refredats sinó epidèmies, el SARS i el MERS, i aquest és el tercer que apareix. Es comportarà i acabarà sent com un coronavirus de refredats? Bueno, serà una epidèmia i durarà molt i l'aturarem? Bueno, tampoc ho sabem, però aquest és un coronavirus nou que es transmet com moltes de les malalties que es transmeten per via aèria, per gotes i contactes, que diem nosaltres, per contacte proper, que és, jo genero un aerosol cada vegada que parlo, cada vegada que estornudo, cada vegada que estossego. Aquest aerosol, si ve dels meus pulmons i jo tinc una infecció, pot tenir partícules víriques, queda flotant, és com un aerosol, igual, durant un temps, acaba caient sobre la superfície, el terra o el que tinc davant, perquè no es desplaça gaires metres en l'aire, i la persona que tinc davant, si estic parlant amb ell, estornudo, estossego, pot ser perfectament que ella inhali aquest aerosol o part d'aquest aerosol. I aquest aerosol, si té bitxos o té virus, pot ser que l'infecti. Això seria el mecanisme més senzill de contacte directe a través d'un aerosol. Aquest seria un dibuix per explicar una mica dues coses. La distància d'aquest aerosol és curta, 1,5 o 2 metres, per tant sempre diem que les distàncies han de ser relativament curtes, o a l'inrevés, una distància d'uns 2 metres, una distància de seguretat per poder parlar amb una persona sense tenir un risc especial d'infectar-se, encara que tingués aquest coronavirus. Hi ha altres virus que poden viatjar molt més lluny. El virus del sarampió sempre pot passar 10, 13, 14, 15 metres de distància, és molt més perillós. De manera que si aquesta persona tingués aquest coronavirus i estigués en un metro, doncs podria anar estossegant i les persones que estan al costat podrien veure's contagiades, número 1, però també si deixa partícules d'aquestes mateixes a les superfícies inanimades, sobretot si aquestes són no poroses. El cartró i el paper molt menys, però el metall, la fòrmica, les barres dels metros, totes aquestes coses poden quedar contaminades i si nosaltres les toquem amb les mans, com sabeu molt bé, no passa res si ens rentem les mans. Sí que passa si no ens rentem les mans i després ens toquem l'ull, el nas, la boca, i aquí entra en contacte el dit o la mà infectada o amb virus amb una mucosa que permet que el virus s'introdueixi i et pot acabar provocant la malaltia. L'altra cosa que sabem i que intentem utilitzar de forma racional quan decidim han de venir en 14 dies, s'han de quedar 14 dies a casa. D'on surt aquesta xifra màgica dels 14 dies? Surt del període d'incubació de la malaltia. El temps que trigues, ara ho veureu, des que t'infectes fins que fas la malaltia. Quan fas la malaltia tens símptomes, tos, febre, el que toqui, ara ho veureu. I la majoria dels contagis en aquesta malaltia, sempre parlem de majoria, òbviament no tots, la majoria dels contagis tenen lloc quan la persona està simptomàtica, quan té tos, quan té febre, tot això. Però és veritat que hi ha comunicacions ben demostrades i segurament és segur, és cert, el que no sabem és quin percentatge, hi ha gent que pot transmetre la malaltia abans que ell o ella tingui símptomes. Això vol dir que està perfectament sa i per tant és impossible de detectar. No es queda a casa perquè no em trobo malament, jo malament, jo estic perfecte, però 2 dies abans, 3 dies abans puc transmetre la malaltia. Aquests són els famosos
diguéssim, contactes o contagis a partir de persones asimptomàtiques, no? Que poden ser, però que en percentatge són molt petits comparats amb els grans contagiadors que són els simptomàtics. Aquest període de 14 dies d'on surt? Si fem una corba, i aquí ja hi ha moltes dades, diu que si jo avui estic a Itàlia i m'infecto i vinc cap aquí, probablement entre 5 i 7 dies desenvoluparé la majoria de les vegades la malaltia. Per tant, el període estàndard on hi ha més gent que desenvolupa símptomes en aquesta corba està entre els 5 i 7 dies. I després cada cop hi ha menys gent que triga més en desenvolupar la malaltia. De manera que hi ha molt poquets que poden tenir 14 dies. Tenint en compte que la majoria està aquí i que per seguretat doblem habitualment el temps de període d'incubació per fer els aïllaments i tot això, doncs 5-7, el doble, 14 dies, que són els famosos 14 dies d'aïllament o del que toqui. Però és veritat que pot haver-hi algú, potser és un 1% o un 0,5% o un 2%, que pot incubar la malaltia més temps. I sempre trobarem algú que diu, bueno, doncs el dia 15, 16 o 17 aquest senyor va desenvolupar la malaltia. Bé, la majoria estan aquí. I per tant aquesta és la regla que s'utilitza per els aïllaments i el període d'incubació. Ja us han comentat, tant la Maria José com la Marta, la Sònia no ha parlat, no, la Sònia no ha parlat encara, doncs que la importància que té el fet de treballar amb les millors condicions de seguretat possible. Aquestes imatges les heu vist en diaris, en televisions, gent movent persones amunt i avall, porten uns equips de protecció que són fins i tot superiors, per dir-ho d'alguna manera, o fan algunes coses que aquí no creiem que no és necessari fer, però és molt important perquè la història dels coronavirus, aquest s'està comportant potser d'una forma una mica diferent, diu que un dels llocs on poden haver-hi més contagis va passar amb el SARS, va passar amb el MERS, és en els hospitals. Contagis del personal sanitari, que ja n'hi ha uns quants milers, aproximadament una mica menys de 2.000 a la Xina infectats, personal sanitari, i del personal sanitari als pacients o de pacient a pacients dintre dels hospitals. Després veureu que amb les condicions actuals a la Xina, com ha dit molt bé la Marta, probablement, encara que ho intenten fer de la millor manera possible, segur que estan planxats des de fa moltes setmanes amb molt d'estrès, que potser tenen el material i que cometen errors. Per tant, és lògic que, a més, potser hi ha algú que no ha fet les coses bé d'entrada, però hi ha un risc més alt de contagi, no? Del personal sanitari. Una de les coses que en aquesta malaltia no ens ajuda gens, per entendre's des d'un punt de vista epidemiològic, i que és la causa de que ara, si tenim sort, igual queden 15 malalts a urgències per intentar triar-se o tal, però que durant tot el dia hem estat amb 20-25 malalts, ciutadans i ciutadanes, és que els símptomes són de lo más inespecífico. I què? Pues febre, i no tots, la majoria. I una mica de tos o molta tos seca. Bueno, i em diràs a mi, la gran especificitat de tenir febre i tos seca amb això, no? I després diu, home, n'hi ha que quan estan més fotuts ja tenen alguna altra cosa. Quina és la complicació o la causa? La pneumònia i el distrès respiratori, el fracàs respiratori. Però la majoria de tots els que estan bé apenas tenen símptomes o tenen febre, molt poqueta o no, i tenen tos seca, no? Anem a la segona part. Vale, això està molt bé, però quants realment estan al final fotuts o greus d'aquesta malaltia? Aquesta és una notícia que també s'ha anat repetint i es va confirmant en totes les sèries. La majoria dels casos són lleus, fantàstic, això és una molt bona notícia. Hi ha un percentatge de casos greus, ja toca, potser un 15%, 18%, i hi ha un percentatge de casos molt greus, que acaben a la UCI, amb distrès respiratori, amb fracàs. De nou, la següent pregunta és, bueno, però tothom té el mateix risc de patir una malaltia greu o malaltia greu? No, doncs s'ha vist i també és constant i és bastant coherent i es va mantenint, que hi ha factors de risc que fan més probable que tinguis una malaltia més greu i també estan associats a una major mortalitat. La primera, avui com que és l'última sessió també faré el mateix, edat no de 50 sinó més de 60, per tant jo muerto, ja, d'entrada, ja, prescindible. Avui, per tranquil·litzar-me una mica, he llegit una altra estadística que diu la major mortalitat són els majors de 80 anys. Bueno, menos mal, ho tinc encara, no? Però bueno, també, no? Vale. Després, està fotut dels pulmons o està fotut de malalties d'aquestes que ens provoquen pues, diabetes, insuficiència renal, que ens fan tenir un cert grau d'immunodepressió. Vale? Els hospitals a la Xina estan molt plens, hi ha cues, el personal treballa amb molta pressió i més
si parlem de malalts que estan a les UCIs, UCIs molt grans i amb molts malalts doncs, intubats, ventilats, la gent que intenta fer les coses bé, no deu ser segur gens fàcil estar en aquesta situació durant setmanes, veient que la gent s'infecta, que es mora, que tens problemes, etcètera, no? Quina és la mortalitat? Aquesta és l'altra gran pregunta. És a dir, bueno, això és molt letal o és poc letal o morirem tots, aquestes coses, no? A la Xina, que és el gran nombre de dades, la mortalitat avui està aproximadament al 2-2,5%. Fora de la Xina, que hi ha molt menys casos, i probablement podem dir també n'han detectat de més lleus, o el sistema sanitari ha aguantat més perquè no n'han tingut tants, el que sigui, la mortalitat és inferior a l'1%, és del 0,7%. Combinant tot això amb alguns models matemàtics, hi ha col·legues savis d'això que diuen que probablement la mortalitat d'aquesta malaltia es podria quedar al voltant del 1% o una mica menys de l'1%. Això des del punt de vista de les malalties infeccioses és una molt bona notícia. La SARS té una mortalitat del 10%, el MERS del 40%, l'Ebola del 50, 60 o 70%, un 1% bueno, està bé, però un 1% és 10 vegades més que la mortalitat de la grip de cada any. És molt petita, donde hay que firmar, mucho mejor un 1 que un 2, però a pesar de tot, si això fos la grip de cada any, tindríem 10% de mortalitat, o sigui, perdó, 10 vegades més mortalitat de la que tenim en una temporada normal. Per tant, se l'ha d'agafar com totes les malalties, tot i que aquestes són dades bones, diguéssim, amb precaució. La prova diagnòstica, ja ho sabeu, som laboratori de referència, almenys en aquesta fase som l'únic laboratori de Catalunya que fa aquesta prova i un dels pocs d'Espanya que està acreditat per fer-lo. Si les coses es desmadressin molt i s'han de fer moltes proves, altres laboratoris d'altres hospitals de Barcelona estan preparats per fer-la, de manera que ja repartiríem en el moment que toqui. És una prova que es fa amb mostres respiratòries, frotis nasal, frotis faringe, ja ho han explicat, s'ha de fer la presa de les mostres amb bona protecció, es porta al laboratori, el laboratori té establert una sèrie de torns, de manera que pràcticament en 4-5 hores, si tot va bé, des del moment que es pren la mostra, tenim el resultat de la prova. I això ens ajuda molt a dir no, la immensa majoria són que no, excepte 2-6, que són els dos casos que tenim ara i que ja heu sentit a la tele, ho heu vist, que estan en molt bon estat general, és a dir, tenen també un refredat, etcètera, i tenen el coronavirus. Doncs, bueno, esperarem que s'acabi de netejar i els donarem d'alta el més aviat possible. Perquè no tenen tractament, ni el mereixen, en el millor sentit de la paraula, perquè tenen una malaltia molt lleu i a més l'únic tractament és simptomàtic. És veritat que si tinguéssim un cas molt greu, una pneumònia, algú que s'està en un distrès, intentaríem utilitzar algun medicament que ara per ara és experimental, però que sembla que podria anar bé, antivirals que hem fet servir per la sida, per exemple, o algun antiviral que s'ha fet servir de forma experimental per altres virus i que sembla que segons els xinesos, encara que no està publicat ni se sap del tot bé, que podria ajudar a millorar el pronòstic d'alguns malalts. No? Vacuna, no en tenim. Ni en tindrem, amb sort, abans d'un any o un any i mig. Per tant, les coses estan en aquest sentit complicades. Val. Molt important per no posar-se nerviosos amb el que tenim avui aquí a l'hospital o a Catalunya. No? La immensa majoria dels casos estan a la Xina. Concretament, el 75% dels casos estan a la província de Hubei. Només un 2% dels casos està fora de la Xina. Avui em sembla que ja ha pujat a 30 i pico països. I des d'ahir, aquesta llista de països, la Xina era claríssima, ha estat ampliada a si vengo de, per poder pensar si puedo tener esto, si vengo de la Xina, ningún problema, si vengo de Corea del Sur, que també tenen un lío, si vengo de Irán, que el lío és monumental des d'aquest punt de vista, si vengo de Singapur, que és el país amb el millor sistema de salut pública del món i ho tenen tot supercontrolat i a pesar de tot han tingut prou casos com perquè es consideri una certa zona de risc i, atenció, nos tocó la loteria. L'últim cap de setmana, empiezan los casos en Itàlia, la cosa es descontrola, algunes regions del nord, ai, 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 ai,
i tot això que estem visquent després del susto, entre cometes, del mobile, doncs si en comptes d'Itàlia hagués sigut, doncs jo què sé, Turquia o Belutxistan, doncs segurament no tindríem tants merders com tenim avui. La comunitat italiana a Barcelona és la més nombrosa de tots els ciutadans estrangers. I no, no sé si vosaltres, però els caps de setmana la meitat de Catalunya se'n va a Itàlia. Vull dir, és una cosa d'aquestes que dius, jo, cony, amb lo bé que s'està a l'Eixample els diumenges, doncs no, a Itàlia. Vale, i llavors tornen, ai, vinc de Roma, vinc de Pati, això és el que ens ha passat, normal, per altra banda. Bé, com tenim el pati a Itàlia? Perquè veieu una mica el que passa. A Itàlia tenen alguns focus concentrats, és veritat que són quatre regions molt potents, molt econòmicament i de gran nivell de vida, Vèneto, Venècia, la Lombardia, que aquí tenim el, on està el Milan, que està aquí, i després tenim Turí, que també està per aquí, Torino, de manera que són quatre regions, Vèneto, Lombardia, Piemonte i l'Emília-Romanya, que està una mica per aquí baix, que és on està Bolònia. Són les quatre províncies que avui, si dius, ei, jo vinc d'una d'aquestes quatre províncies, fa menys de 14 dies doncs es posa en marxa, o almenys compleixes el criteri epidemiològic. Per tant, aquí afegim aquestes localitzacions que us he dit, Singapur, Iran, i especialment per nosaltres Itàlia, i a partir d'aquí, si té símptomes compatibles, es posa en marxa el protocol, prenem la mostra, aïllem el pacient fins que tenim el resultat, li diem no, felicidades, o si te quedes para que te observemos y veamos cómo va. Per tant, resumen, ho esteu gravant avui o no, també? Bueno, pues lo diré porque es igual que salga, ¿no? Resumen, vengo de Italia y tengo dos mocos, protocolo activado. Si tengo tres mocos, triple activación, eso ya es casi seguro, ¿no? Dius, bueno, jolín, tendrá la gripe o tendrá el resfriado. Dius, bueno, no, però és que clar, la sintomatologia és molt poc específica. Per tant, molta gent que està bé, vengo de Itàlia, tengo un poco de décimas, tengo tos, tengo mocos, pues pa dentro. I aquests són els que ens estan embotellant gran part de la feina aquests dies. No? Vale? Ens tocaria a nosaltres un cas, aquesta diapo estava pensada quan encara no en teníem, i vaig fer un comentari dient, home, amb tot el que ens hem preparat, Itàlia, que qual, potser que en tinguéssim un, doncs dos, dius, premio. Ja en tenim dos, italians els dos, com us he dit, en molt bon estat general, perfecte, cap problema. Per cert, los dos... és aquella, com es diu, Milano Fashion Week. O sigui que si penseu en l'any que ve a Milano Fashion Week, mejor que no vayáis. I podeu aprofitar que com els dos que tenim nosaltres, segur que no són els únics de la Milano Fashion Week, podeu pensar que d'aquí un temps els preus d'Armani i tot això baixaran, lògicament, podrem comprar tots trajes italians d'alta costura italiana. I avui m'han dit en una entrevista que m'han fet, que jo estava aquí, la tele no sé on estava, m'han dit que les accions de la companyia que fabrica les proves diagnòstiques han pujat un 1000%. I això demostra lo intel·ligents que som els epidemiòlegs, però no vam comprar cap acció d'aquesta companyia, ni vam invertir per la meva jubilació. Jo pensava, hòstia, tio, ara ja deixaria de treballar, m'aniria a jugar al golf, i vaig dir, no, impossible, però la caguem en moltes coses, especialment en el tema econòmic. Vale? Bé, quina situació tenim ara, des d'un punt de vista pràctic, en general? Xina està fent molts esforços extraordinaris i la cosa sembla que s'està enlentint. Això és una, si fos així, i es confirma, encara que segueix molt amunt, però vull dir, és una excel·lent notícia. Vol dir, l'incendi principal, l'incendi bèstia, l'estem controlant. La resta tenim incendis, alguns molt petits, aquí encara, altres una mica més grossos en altres països. Però si aquests ho aconsegueixen controlar, vol dir que deixarà d'haver-hi una part important del problema per tot el món. Què és el que ens preocupa a nosaltres, que és la nostra feina, que és el que hem de fer bé? Detectar un cas, intentar tallar la cadena de contagis i intentar evitar que la cosa s'extengui. Ara, aquí estem en aquesta situació, per tant, encara ho podem fer. Per això tots aquests esforços d'intentar detectar tots els casos. ¿Vale? Modelo de protección y equipo de protección chino made in China, homemade, básicamente. I acabo. Aquestes són les quatre consells, que és el que diu aquí, en aquesta pancarta, en xinès, que el govern de xinès, això és una foto d'un diari a Pequín, a Beijing, diu, t'has de protegir de la millor manera possible, no entris en pànic, creu en la ciència, fes cas a les evidències científiques i no escampis rumors. Aquestes serien
probablement les quatre consells més senzills perquè, si com espero i estem tots convençuts, aconseguim superar aquestes situacions, més de por, més de crisi, digueu-li com vulgueu, i ens sortim relativament ben lliurats, que això sempre és important.